important per al municipi, que ens obri al riu, que és un element de la vida quotidiana important, i a més en un espai en les nostres abueles i mares pues, passaven aquelles tardes de xafarderia explicant pues, bueno, el que els passava a la casa o que se n'havien enterat. El projecte este el que pretenia és regenerar un espai urbà, un espai degradat, i sobretot aprofitar aquest espai per a generar unes connexions entre el centre del poble i el riu, no? Al final la voluntat era que aquest espai tornés a sentir l'aigua com se sentia antigament i que tornés a ser pues, el que han sigut sempre uns safarejos, no? Un joc de relació social de la gent. Ja se van aprovar les bases, ja van a començar també els municipis a presentar els seus espais i donar pues, per tant per iniciat aquesta nova edició del CRU. I crec que l'objectiu és ben clar i avui ací en Sant Rafael es demostra, no? Que és regenerar un espai que està degradat o que està en una mala situació i fer-ho a través d'un element com és el de la ceràmica, que és el motor econòmic de la nostra província. Esta obra complix plenament el que és el sentit, el significat del projecte. S'ha regenerat un espai que avui realment he quedat sorprès perquè vaig estar en l'inici i després a la meitat d'obres i hem vist que efectivament com s'ha millorat aquest espai i s'ha millorat també, ho comentàvem, en ceràmica. La nostra idea és, com moltes vegades hem dit, el que la ceràmica és també important en espais fora de la casa, fora de l'hogar, no tan sols és un espai, és un element per a les nostres cases, sinó també és un element urbà i en aquest concurs es veu clarament.